Bon dia, doctora. Ai, bon dia. M'ha de visitar de seguida, diu fa mal a l'ull. A l'ull? Sí, Aviam. Quin ull? el de la cara, Ah, el de la cara. I quin li fa? Quin ull? el de l'esquerra. El de l'esquerra. I què li passa? Mira, em balla, veu? Em balla. Ah, sí. Sí, no sé què deu ser. Li balla? Sí. Sí. Ja, mirem. Segui, segui. I això què em passa? Això és un tic nerviós. Un tic nerviós, i això què és? És una contracció de músculs que s'ajunten i per això ballen. I quan me passarà? Això no sap per què és per l'estrès, per l'ansietat, perquè deu tenir molt cansament. I li passarà quan estigui més relaxada. Hauria de prendre alguna medicació Quina medicació? o fer simplement relaxació. Ara anem a mirar. Vol fer el favor de seure, sisplau? Jo soc la metgessa, no vostè. Aviam, qui pot anar a fer això? No, sisplau. Aviam. Hauria de fer-li algunes proves. Quines proves? No ho sé, hauria de consultar amb un especialista. I quin especialista? Hauria de buscar-lo. I on te'l busco? Vostè no ha de buscar res. Aviam, no ho sé, em faig tantes preguntes. No sóc una Viquipèdia, És que estic preocupada. Jo també, però no em pot exigir que ho resolgui en un moment, en un plaç. Requereix temps. Quant temps? No ho sé, depèn de molts factors. Quins factors? Bé, ja n'hi ha prou. Té algun problema més? No, només això. Ah, només això? Vol que li faci un trasplantament d'ull? No. Sí, home, deixi'm treballar, li faré una recepta. Vol fer favor de seure, sisplau? Què li acceptarà? Ja, tingui, la recepta. I això el vaig a prendre cada dia, Sí, cada dia, cada dia. I per quant temps? Fins que li passi. I quan me passarà? Depèn de vostè. De què depèn de mi? Depèn de que segueixi les indicacions, de com se senti. I com me sento? No sé com se sent vostè. Jo no ho sé, però jo ja fa massa estona que l'estic sentint. Doncs em sento malament, esclar. Clar. L'ull em balla, el cap em fa mal, el cor em va a mil. Sí. I veu alguna cosa estranya? Una cosa estranya. Sí. No sé, no. No? Com unes mosques. Unes mosques, on te les veu les mosques? Jo no veig cap de Sí, mosca. o uns elefants voladors. Elefants voladors? Ah, És una broma, dona. una broma? I ara es posa a fer bromes? Sí, és que a mi em fa riure tot. Poca solta. Ara aniré a recepció, A sobre, no? A Poca sobre. Ara es m'entona. Ara aniré a recepció i diré que no la vull tindre més que la metgessa de capçalera, vale? Molt bé. Com es diu? Ah, jo em dic Dolors. Dolors? Sí, Dolors. No és una cosa molt graciosa que em digui Dolors? Sí, sí, Dolors. Ai, que és graciós tot això. Sí. Sap com em dic de cognom? No, com? Em dic Dolors Rialles. Rialles? Sí, Rialles és el cognom i de tot, Dolors Rialles. Sí. Oh, ja ara ho entenc. Una doctora que es diu Dolors, que cura els dolors i es diu Dolors. Sí, és allò no. Fa molt riure, a mi fa molt riure. Sí. Home! Molt riure, sí. Sí. Què? Com se sent?
Jo em sento, doncs ja més bé. Sí? L'ull ja no em balla. Ah, I ara la que tinc ganes de ballar sóc jo. Ja m'ha curat. és que el riure va molt bé, Això tothom hauríem de riure, perquè si no després balla tot, saps? Balla Sí. tot. I clar, i ho cura tot. Vale, molt bé, doctora. Doncs ja m'ha curat, eh? Ah, sí? Fins aviat. Tranquil·la, no diré res a conselleria. I ara saps que et dic una cosa? Què? Que pels dolors va molt bé riure. Que li passarà els dolors!